Des de fa 20 anys, se fa llum amb aigua, aquí, a la zona de la Farga de Vall de Sant Llorenç de Cerdans. En aquesta antiga fàbrica tèxtil, tancada l'any 1986, s'ha creat una microcentral hidroelèctrica amb una inversió de 60.000 euros. S'hi produeix 50 quilowatts cada hora, l'equivalent del consum de 10 cases, dia i nit. S'ha imaginat un sistema eficaç que capta l'aigua de 2 rius i la fa arribar a la turbina. El llum produït se reinjecta a la xarxa a través de la cooperativa Enercop, tot generant un guany brut de 72 euros cada dia. Aquesta central és obra d'en Llorenç Verneda, empresari de Canus, al Rosselló. Aquí hem fet el tancat en aquesta ribera, que és la ribera de Sant Llorenç, que es diu la Querra, per poder recuperar l'aigua del riu. Només deixem sortir una mica d'aigua per un forat de la tampa per poder alimentar la fauna i la flora i els peixos que són dins del riu. Aquest rec va buscar l'aigua d'aquesta ribera que es diu l'Adú, la porta fins aquí en aquest tancat, és un bací que ens permet de portar l'aigua fins a les turbines. Doncs aquí hi ha 2 tubes, un tuba que va fins a l'usina i un tuba que va per agitar l'aigua a la ribera quan no serveix, quan no en tenim menester. Ja hem fet aquest rec, és un rec de regar, igual, amb tampes per poder calibrar i desviar l'aigua aquí on la volem. Aquí vam tenir de fer tot això, el camí, el canal, les tampes, el tancat, per poder portar tota l'aigua que necessitem per fer funcionar les màquines. Doncs aquí tenim més o menys 200 metres de canal, doncs hi ha una partida que està a cel obert i una partida que està dintre en tubes tancats. Ara som a 50 quilòmetres de Sant Llorenç de Cerdà i a 5 quilòmetres de la Pica del Canigó, al Conflent. Som a l'antiga central hidroelèctrica de Balmanya, una usina de les primeres de França que alimentava la mina de la Pinusa. La van obrir l'any 1904 i les tropes alemanyes la van dinamitar l'any 1939. Per la reviscolar, en Llorenç Verneda i el seu nin han crompat l'edifici, que conté una turbina vella. D'aquí a l'usina tenim un salt de 140 metres. És això el més interessant, perquè aquest salt ens permet de tenir molta potència a la maquinària i ens permetrà de fer 180 o pot ser 200 quilowatts. La ribera La Rabassa, que raja la vora, era i serà la font d'energia d'aquesta usina que podrà néixer un cop que la prefectura de Perpinyà donarà el dret d'aigua. Produirà 150 quilowatts i alimentarà fins a 30 cases, amb la garantia de funcionar tot l'any gràcies a la fusió lenta de la neu del Canigó. El nostre país conté altres llocs que poden permetre fer més llum amb aigua. Ara que el govern vol accelerar la transició energètica francesa, el potencial hidroelèctric de Catalunya Nord pot ser important.